Molt bon dia, us saludem des de Penedès Televisió. Avui és dijous 16 de febrer i el que farem tot seguit és donar la benvinguda a tres dels nostres contertulis habituals. Cati Morell, molt bon dia. Bon dia. El Jaume Girona, molt bon dia. Bon dia. I el Ramon Nadal, molt bon dia. Bon dia. Gràcies a tots tres per ser un dia més amb nosaltres i acompanyar-nos en aquesta rambla. Jo us comentava que avui és dijous gras, per tant, diguem-ne que és el tret de sortida, no?, d'aquestes festes de Carnaval, tot i que després en podem anar parlant. A Vilafranca, no sé fins a quin punt és una data que estigui molt marcada al calendari, no? Però en tot cas avui és dijous gras i com que és el tret de sortir al Carnaval, doncs nosaltres no us hem fet venir disfressats avui, no hem fet com a les escoles i instituts. No, vam venir en pijama, per exemple. No, sí, els meus fills han anat en pijama a l'escola avui, que dius, no sé. No, ells sabran, però s'ho passen bé, s'ho passen bé. No, ells sí. De les tradicions són les tradicions. T'agradi o no t'agradi, avui has de menjar la truita d'ous, aquestes coses, no? Que allà... Va, i les sardines a l'últim dia... Sí. Avui sentia que molt, o sigui, un poble d'això fan un concurs de plorar. Ah, sí? El dia de l'enterrament de la sardina fan un concurs de lloros. A veure qui fa més Castella. A veure qui el fa més gros, qui crida més, qui es desmadra més, qui actua millor. Tots són tradicions. Sí, esclar, exacte. Si us sembla, comencem, com sempre, donant una ullada a les portades dels diaris que destaquem. Comencem avui per La Vanguardia, on el titular gran és aquest de Sturgeon, que ja ho va anunciar, que dimitia, no? Deia esgotada una mica i pensant que no pot aportar gran cosa més a aquest procés d'independència, que de moment a Escòcia doncs, també està bloquejat. Veiem així més petit que els aliments pugen, un 15,4% aquest passat mes de gener, malgrat també aquesta aposta que es va fer des del govern de l'Estat per reduir l'IVA, que molta gent doncs, evidentment diu que tampoc l'ha acabat de notar. No? I tenim també aquest problema relacionat amb aquest canvi climàtic i amb aquesta situació que estem vivint, en aquest cas doncs, també amb el desglàs a l'Antàrtida, que és evidentment també un tema que acaba preocupant. Passem a la següent portada, en aquest cas serà la del Periódico. Aquí tenim un tema que també preocupa i força, que és aquesta situació, no?, de llistes d'espera i picabaralla entre els hospitals i els CAP a causa d'aquesta situació. Suposo que tots ens hi hem trobat alguna vegada, que vas a un lloc i et diuen que vagis a l'altre i a partir d'aquí m'imagino que les llistes d'espera són les que es van allargant de manera bastant complicada. Estem també a una setmana que es compleixi un any de l'inici d'aquesta guerra, d'aquesta invasió d'Ucraïna per part de Rússia, per tant, doncs, també segurament en portem parlant, com dèiem, tot un any, però aquests propers dies acabarà sent també un tema força destacat i a veure com va evolucionant. I després aquest apunt, anava a dir esportiu, però diguem-ne que és més que esportiu, no? És a nivell també de jutjats amb aquest Barça, que sembla que va pagar 1,4 milions d'euros al vicepresident dels àrbitres. Aquí també, doncs, evidentment, després i de menut i per tots els gustos. Cadascun fa la seva lectura, uns diuen que és una pràctica habitual i els altres, evidentment, poden qüestionar que hi hagi aquests pagaments a un vicepresident d'un estament com el dels àrbits. Passem a la següent portada, la del Punt Avui. En aquest cas destaquen una informació que també va sortir a la llum, ahir se'n parlava i força, aquests ciberatacs massius que va patir Catalunya al voltant del 9-N i potser el més curiós és que hi hagi algú que d'alguna manera, no, públicament digui jo he estat i que a partir d'aquí veure què passa. En podem parlar també després si voleu. La foto és per... també per Sturgeon, que, com dèiem, doncs, ha anunciat que deixava el càrrec i per tant, doncs, caldrà veure quin camí també s'obre, en aquest cas a Escòcia, i cap on van, si aconsegueixen o no desbloquejar. Ell havia anunciat, em sembla, un referèndum per finals d'aquest any i sembla que una de les causes principals és aquesta impossibilitat que se li planteja de poder-ho fer. No? I acabarem repassant aquestes portades amb la del País. En aquest cas també parlen de l'OTAN, que crea aquesta unitat per evitar sabotatges a les grans infraestructures, amb la mirada també posada, se n'ha parlat molt aquests darrers dies, d'aquesta necessitat que plantegen alguns estats d'augmentar la inversió en defensa, en un moment en què, evidentment, doncs, estem força
preocupats per aquesta qüestió. També surt en portada al País el tema del Barça, amb aquests 1,4 milions doncs, pagats al vicepresident dels àrbits. I en més petit hi ha també una que parla d'educació, que sembla que s'enfronta a fins a 8 autonomies pel tema de, la gent que repeteix curs. Per tant, un tema que també, bueno, els que tenim canalla, que estan en escoles o instituts, sobretot els instituts, m'imagino que la cosa és on està una mica més així, amb allò de anem passant de curs i ja ens ho trobarem. Eren una mica els temes que hi havia a les portades. No sé si voleu, després podem reprendre el tema del carnaval, eh? No, tocat. Que de fet avui com dèiem, és... Hi ha prou temes aquí. Hi ha prou temes i alguns que semblen també, anava a dir de broma, però no ho són, no? No ho sé, si voleu podem començar per aquest tema que sortia ahir també d'investigacions periodístiques, no? El fet de que hi hagi un empresari a Israel que es venti d'haver sigut el responsable de col·lapsar el sistema informàtic de la Generalitat a les portes del 9N i que a partir d'aquí caldrà veure què passa. Ahir sentíem responsables del govern de la Generalitat que deien que estaven estudiant si es poden prendre mesures legals, però no sé com ho veieu. Tèrbol, totalment. Bueno, Israel és l'inventor del sistema Pegasus, eh? Vull dir que això tampoc ens faci ara dir, oh, què ha passat aquí, pobres israelites, no? I després Ada Colau s'emprenya amb Israel i diu, s'ha acabat el bròquil, i ara tothom se li tira en compte, pobra dona. Jo us dic, què passa? Pues, home, els israelites són una mica així, en aquest sentit, no? No sé, ara hi ha empreses de ciberespionatge i espionatge i tot això, i escolta'm. No sé si se'n pot fer massa lectures, però és normal, o sigui, és cert, sembla que empreses d'aquestes es dediquen a fer això, a fer atacs massius per col·lapsar els sistemes informàtics, i en el cas de l'1 d'octubre, doncs, perquè va afectar el que va afectar, però aquí, en aquesta mateixa casa, també deu tenir problemes informàtics en el seu moment. Els hospitals, que van haver d'anul·lar operacions i... Vull dir, és un sistema que a nivell de xantatge i a nivell, doncs, sobretot d'econòmic i de pressió i de no sé què, doncs ahí està, aquí està, no? Cati. Bueno, jo veig que aquí hi ha lligams, no? O sigui, el fet de el que ja s'ha denunciat des de Catalunya, no? Que aquí hi ha darrere de la contractació d'aquesta empresa perquè fes aquesta operació, que evidentment doncs, tothom apunta cap a l'estat espanyol, que és el mateix que va passar amb Pegasus, que al final és el mateix que es destapa quan grates una mica, no? Quan te'n vas al tema de les clavegueres, a tota l'operació que es va fer contra Junqueras, contra Mas, i dius, bueno, anem a parar sempre al mateix lloc, no? I és que no hi pot haver dissidència. O sigui, o penses el que pensa l'Estat o no comptes. I això ho hem viscut també aquesta mateixa setmana amb el tema del Banc d'Espanya, no? Uh-huh. Sí, que no deixa de ser curiós. Un candidat que proposa el Partit Popular, no? Sí, en aquest cas. Però clar, ostres, és que havia fet una carta per la Clara Ponsatí, doncs... No, havia signat. Sí, sí, bueno, que, però... Que no és que ell no era l'autor, suposo, material de la carta, bueno, però li donava si signava, suport, clar. No? Clar, i si tu mostres suport a algú que no pensa com diuen que s'ha de pensar, doncs ja està, estàs fora. I quan estàs fora tot s'hi val. I el tot s'hi val és això. Podem contractar una empresa de no sé on, en aquest cas doncs israeliana, per fer un ciberatac contra Catalunya. I al final, o sigui, quan estan atacant Catalunya, estan atacant els que pensen diferent i els que pensen igual. Sí, sí. Perquè aquí hi ha gent que pensa diferent i hi ha gent que pensa igual. I aquesta és la cosa que és, per mi és més surrealista de tot, perquè al final no estàs atacant a un adversari polític, estàs atacant a la ciutadania, no? Amb el tema de les cues, bueno, de les cues, del tema, tot el que es va produir, no? I no sé, és aquesta guerra bruta que tampoc saps molt bé com lluitar-hi, però suposo que destapant-ho, i aquesta és feina dels periodistes, és el primer pas, no?
Ramon. No, bàsicament d'acord. Jo penso que l'important és això, que aquestes coses se vagin sabent i que vagis sapiguent una mica el que realment va passar. En aquest sentit és bo que aquestes coses vagin sortint i que la ciutadania ens alimentaran de com funcionen les coses, perquè al fi i al cap te'n dones compte d'això, que al fi i al cap aquí el millor postor és el que té mani ampla i el que té els elements de poder és el que pot decidir què es pot fer i què no es pot fer, o què és legal i què no és legal, o què es persegueix i què no es persegueix. Doncs, tot això d'aquests conceptes així filosòfics de la justícia, d'això, és quan realment veus, com els... Exacte, com els que haurien d'estar pendents i els haurien de vigilar perquè aquests elements, realment, de cara al ciutadà, fossin un element a tenir en compte, doncs ja no ho compleixen. Doncs, és normal que s'acabi anant com es va. Jo penso que és greu, penso que és molt greu, no tant pel fet de que hagi anat contra aquests o que hagi anat contra aquells, sinó una mica pel concepte aquest que et dic, no? De si els màxims responsables, això és una mica com el sou del Garamendi, no? Com els 400.000 euros del Garamendi. I són tots aquests elements que, que després els que acabem rebent o no rebent o veient tot això, doncs ens quedem una mica sorpresos, una mica desenganyats, una mica de tot. No? Indefensos, no? Fins i tot. Bueno, una certa sensació de que no... Indefensos del tot, indefensos totalment, però ja no és només indefensió, sinó que és... Cabreig, és desil·lusió, és desengany, és una sèrie d'elements, que dius... També són avisos, eh? També són avisos. És el mateix que va passar el 2017, que a l'Estat també li interessava que els independentistes tinguessin la sensació que estaven vigilats, perquè és la manera de desactivar una part de l'independentisme que potser no és tan agosarat o no és tan atrevit, no? I dir, no, és que t'estem vigilant i molt a prop. I a vegades és veritat o no se sap, no? Sí. Però és aquella sensació que convé, perquè és la manera de garantir una certa seguretat per ells, no? És una part de la societat a la que desactives preventivament, d'alguna manera. Sí, sí. Bueno, és el mateix que allò dels arcs de l'aeroport, que piten d'aquella manera que no saps mai quan piten ni per què, no? Però tenen aquest efecte de... I això de l'espionatge em porta a pensar això, aquest policia infiltrat de fa poc temps, que dius, home, allò que dius... Aquests policies. Sí, perquè han sortit també. Aquest és el que va sortir. Però sabem, clar, evidentment, d'un, segurament n'hi ha molts més, que no sabem, n'hi ha hagut molts més antigament, i el que semblava és que avui dia ja no calia, que ja no hi havia, i que s'utilitzava més aquests recursos més informàtics, telemàtics i a distància. Doncs no, senyor, es veu que... També hi ha polis... La curta distància funciona molt bé. La curta distància funciona bé per treure informació. I això els periodistes també ho deveu saber, que s'ha d'estar a prop de les coses perquè surtin. El que passa és que és una ingerència total amb la vida i en un país més o menys democràtic aquestes situacions no s'haurien d'admetre. Bueno, però això que passa és que ho tens associat a conductes, criminals, a conductes mafioses, a conductes... Clar, el que és normal és que... S'espia per si de cas, per veure què passa. Exacte. No s'ha fet el mal mal i fet, sinó preventivament. I esclar, i preventivament, doncs, la sanitat preventiva sí que funciona, però la repressió preventiva no hauria de funcionar. Perquè a més estem parlant de repressió contra algú perquè pensa diferent. No perquè estigui cometent un delicte. És que la clau per mi és aquesta. Jo actuo contra una persona perquè pensa diferent que jo. Perdona, és que això? On s'entén? Quina democràcia ens estan venent, no? No... És el tema aquell d'aquella transició que no es va acabar de fer, no? Bueno, sí, que no s'ha tancat mai prou bé, no? No, jo ho veig així. I penseu que pot tenir algun recorregut el tema que des de la Generalitat es plantegin, no sé, quin tipus d'acció contra aquest empresari? O és també allò de, bueno, hem de dir alguna cosa i
no ens podem quedar com si no passés res. Jo penso que s'ha de fer, s'ha de provar. S'ha de fer. Jo a nivell estatal no crec que tingui cap conseqüència. No sé si això pot anar més enllà o no pot anar més enllà, però a nivell estatal no crec ni que s'investigui. No, perquè si pot ser millor que no et toques el Suprem, perquè si et toca... El Suprem ja però no sé si més enllà, si més enllà pot, pot si fora això, de l'Estat pot tenir algun recorregut. Tenir algun recorregut, però bueno, ja hem vist el del Catalan Gate, que acabarà... Però està bé, o sigui, tot això és de la manera, No, que se sap... Dir, o sigui, ell ha de ser, ha de constar. És fonamental que surti, que se sàpiga... Igual que els papers de Mariano R, que ningú sabia ben bé qui era, no? Doncs això ha de constar, que ningú sap qui és aquest home. Sí. Almenys allò que pot finar. Exacte, no? Sí. Bueno, no sé, algun historiador d'aquí uns anys ho recuperarà i dirà, ostres, és que això realment és un país de pandereta. Això passava. Sí, però no sé, jo suposo que molt de recorregut tampoc deu tenir, perquè, bueno, s'haurà de provar i això, aquestes coses no es podran provar massa alegrement, s'haurà de demostrar, s'haurà de... Bueno, les coses es proven o es demostren segons convé, va, segons el convé. Si no, clar, tu tens una tesi i l'has de defensar fins al final, sí. Però al costat en tindrà una altra i ja hi som, llavors ja no és. Mm-hmm. Però bueno, jo torno a el que he dit al començament, és a dir, Israel és un estat en el qual s'ha fomentat molt aquesta capacitat dels estats i d'això per utilitzar aquesta força, no? I és a la prova amb el poble palestí, doncs s'està demostrant, no? Mm-hmm. Evidentment, has d'atemptar no només contra l'empresari aquest concret, sinó també contra una manera de facilitar aquestes ingerències dels estats potents i omnipresents i no sé què, sobre doncs, el que el dissident, sobre el que no pensa igual, etcètera, etcètera. No, i això ja no és una lluita de Catalunya contra un empresari israelí, sinó que pot traspassar amb Catalunya contra una altra potència superior, tal, i això, ostres, com ho gestiones al nivell judicial. Aquí l'única cosa és que, diguem que, clar, de la mateixa manera que algú va pagar perquè ho fes a Catalunya, diguem, algú altre pot pagar perquè ho faci, a les eleccions dels Estats Units o a les eleccions locals de no sé on, o als hospitals de no sé on. I segur que s'ha pagat, i segur que el tram a Amèrica en sap molt d'aquestes coses d'ingerències dels mitjans i de les xarxes per manipular, per modificar opinions i per canviar doncs, l'estat de les coses. Sí, no? Els estats en general. I escolta, jo el Barça també volia fer això amb aquest senyor que pagava calés per... Bueno, volia manipular l'estat... Teòricament deien, jo d'esports no sóc el més, el més entès, però em sembla que era bàsicament per fer estudis, no? O prospeccions sobre com actuaven els àrbits, per tenir, no per incidir sobre els àrbits, sinó per saber com arbitraven o com es podia gestionar la qüestió a l'hora del... Però vaja, que es veu, deien que és una cosa que ja és habitual i que fins i tot, pel que vaig sentir ahir a la Porta, deia que ja és una qüestió que tenen ara incorporada dins del club, és a dir, que no han de pagar un tercer, com era en aquest cas... Que l'han posat en nòmina, vaja. Sí, és algú que treballa del club que ja fa aquesta feina, però vaja, no? Però tu diguis també és per aconseguir informació per utilitzar-la, no? Acaba sent... Per això m'ha portat una cosa, m'ha portat a l'altra. No, perquè teòricament era una empresa d'aquest àrbitre que feia aquestes prospeccions, però és curiós, diguéssim, que... Que un mateix àrbitre faci prospecció sobre ell mateix. Sobre ells mateixos. No, i que era una empresa que amb els 3 anys que va funcionar va facturar 1,4 milions, no? Però que el quart any, que ja no és d'allò, va facturar 6.000 euros, em sembla. I ja era res, una tonteria. Vull dir que era una empresa creada expressament per fer aquesta funció. No sé si això, la reforma del codi de la malversació, això ho té present o no ho té present. Si entra o no entra aquesta figura delictiva amb aquesta nova... Al final vindria a ser com molts policies que es retiren i munten empreses de seguretat, d'assessoria... Sí, però aquest no estava retirat, aquest estava en actiu. Aquest és la diferència. Tu et retires i per viure, perquè les pensions no sé què... Perquè tens un cert coneixement del tema... Dius, bueno, pot ser un assessor, pot ser un no sé què... No parlem de pensions, que no sé què... No parlem de pensions. Aquest és un tema, també. Sí, no parlem de punxa. No parlem de punxa. Escolta, ens queden uns 8 minutets. El tema d'Escòcia, penseu que el gest aquest que ha fet l'Sturgeon dimitint és això? És un gest, anava a dir, no sé si un cop sobre la taula o un allò de dir, escolta, amb això així no anem bé perquè ens prohibiu, no? Ens bateu poder fer un referèndum acordat i llavors jo... visualitzo el malestar d'una part de la societat plegant o realment
Hi pot haver alguna cosa més al darrere en el sentit de dir, escolta'm, abandonem aquest camí, que s'hi posi algú altre i... Jo crec que ella busca el mateix cop d'efecte que es va produir quan ella es va posar el cap davant. Quan va plegar el salt. No? Sí. Ella vol estar en un moment que necessita un canvi de pas i la manera que ella troba és jo plego, o sigui, jo faig un pas enrere i algú altre s'hi posarà i amb més embranzida o amb més ganes, no? Necessita aquest canvi. I jo penso que ella és molt sincera quan diu estic esgotada i no puc, ja no puc carregar aquesta motxilla, no, i l'ha de carregar una altra. Que no vol dir que ella no continuï treballant pel mateix, eh? Jo penso que ella ho fa de manera sincera, pel que he llegit, eh? I això no porta una mica el que va passar a Nova Zelanda fa 4 dies, que també la primera ministra, una dona jove, emprenedora i amb un futur brillant, també va plegar quan no s'ho esperava o quan d'allò. Sí, no, aquesta potser va agafar també una mica per sorpresa, no? Sí, bueno, no sé, jo crec que perquè l'havíem vist no feia massa temps, que encapçalava, doncs, home, una persona dinàmica i tal, jove, i de cop i volta, bueno, ja no puc més, també, no? Una mica va ser... No sé si és perquè... Clar, en el cas escocès dius, home, hi ha aquest rerefons del referèndum, lluites contra una... D'això, bueno, però també està al mig d'un Brexit amb Anglaterra, que també no acabes d'allò, sí, sí. I que Escòcia no estava, no estava de la sortida, no? Bueno, potser són moltes coses que s'acumulen i igual... Però és un context que necessita algú que estigui molt... O sigui, primer que tingués el cap molt ben moblat i que estiguis molt fresc per poder... Vull dir que és... En certa manera, diguéssim, si ella tenia un objectiu, diguéssim, i aquest objectiu veu que... Diguéssim, que en certa manera està molt lluny d'aquest objectiu i que se l'han anat tancant portes i que arriba un moment que es troba amb un cul de sac, per dir-ho d'alguna manera, que em dóna una mica aquesta sensació, diguéssim, que es troba en un moment, diguéssim, hòstia, i ara jo, en aquest moment, diguéssim, no sé si sap o no sap cap on de tirar, però dic, hòstia, no tinc energies per això. Pues, és raonable, igual que... Igual. Bueno, es parlava més, a Nova Zelanda es parlava més de que havia caigut molt la seva popularitat i que no ho sé, no ho sé. Però bueno, a veure, penso que està bé, està bé que aquestes coses passin i que la gent, en el moment... S'atreveixin a dimitir. Exacte, almenys que no es troben en plenes facultats o que veu que el seu camí no el pot seguir, que faci aquest pas, és bo. És bo. I és curiós que ho hagin fet dues dones. És que jo portava el tema de les dones, però això amb un polític masculí, mascle, no passaria això? Buscaria la forma de... A mi no m'ho feu contestar. Anirem perquè d'això. Perquè és curiós, no?, que potser sí que hi ha un sentit comú innat o un sentit comú a darrere que fa que digui, bueno, doncs no puc i ja està, i ho deixo. Que en canvi, depèn de com t'enfoquis la política i el poder, dius, bueno, no puc així, però ja faré això altre i faré els cambalatges oportuns per poder sortir. Hi ha una cosa que jo penso que pesa molt, que és que la política al final es fa a partir de relacions personals. Quan ella arriba un moment que les seves relacions la porten en aquest carreró sense sortida, com desbloqueges això? Si al final són relacions personals, no? Necessita algú altre, necessita una altra persona que es posi a davant i que connecti amb aquells espais o amb aquelles escletxes on ella no és capaç d'arribar. I jo penso que ella és sincera, diu, és que jo això ja no puc fer, no puc continuar endavant. He arribat fins aquí i, ostres, jo penso que ha fet molt bona feina aquesta dona. Sí, sí. I el fet de dir, doncs jo ara, aquí ha arribat un moment que ja no puc avançar més, doncs jo penso que encara se'n va, hosti, amb la dignitat superalta. No sé, jo, per mi, xapó, em trec el barret. Bé, de fet, ahir ho escoltàvem, sap que ell ha estat 8 anys al càrrec i amb aquests 8 anys ha hagut de conviure o de relacionar-se amb 5 primers ministres britànics diferents, que cadascú tenia la seva personalitat. Alguns. Però clar, que una mica suposo que és això, hi ha amb qui podràs connectar més bé o podràs dir, escolta, anem avant, i amb qui... Llavors que és un mur i que no... Sí, sí. Clar, i llavors necessites un canvi en alguna de les dues bandes i ella diu, bueno, doncs ara em toca a mi. I des d'aquí que ens hem emmirallat molt amb Escòcia amb tot aquest procés, no?, de camí cap a una independència, penseu que aquesta situació de bloqueig que hi ha ara per part del govern britànic cap a un referèndum acordat pot tenir també, reforçar potser una posició de l'estat espanyol en aquest sentit, o...
Jo no. Vols dir que els hi cal reforçar? Vols dir que els hi cal, xerra, que... Ja tenen prou reforçada, no? Que diuen, està prou... Està prou. Jo crec que el cas català ja no... O sigui, no va en paral·lel amb el cas escocès. Ja fa temps que ens hem... Sí. Sí, és molt diferent. És diferent. Sí, és diferent, és diferent. És diferent tant per l'estat espanyol, que evidentment no té la tradició democràtica que té... que té la Gran Bretanya, i és diferent per tot el que ens ha passat en els últims anys, pel procés que hem fet. Clar, nosaltres tenim polítics a l'exili, hem tingut polítics a la presó, per votar. Això a Escòcia és impensable. És que és un context diferent, no es pot comparar, crec jo. Però amb ells ara es troben amb que no els deixen fer aquest referèndum acordat i no es plantegen fer un... Bueno, no ho sabem. De moment. Potser per això l'estudiant plega, no? Perquè pugui haver un altre camí. En aquest moment no els hi deixen fer, però si els han deixat fer una vegada, hi ha possibilitats que ho tornin a fer una altra vegada. A veure si m'entens. Vull dir, no els hi deixen fer ara, però no és ben bé el cas d'aquí. Que aquí no és que no ens el deixin fer, és que ja no... Ni es posa sobre la taula. Ja no es posa ni dalt, ni es permet, almenys el dret d'autodeterminació és molt diferent a com està considerat allà, com està considerat aquí. És totalment diferent. Allà, clar, hi ha un tema que és que els han deixat votar, però sempre ha perdut l'independentisme, en aquest cas. I és veritat que amb ella el moviment independentista va fer una crescuda molt important. I ara és quan es troben amb el mur que els diu, vale, doncs ara que heu crescut tant, ara no podeu votar. Esperem un moment més favorable als nostres interessos. Sí. Però a part del debò, qui convoca un referèndum és per guanyar-lo, no perquè el perdi. Sí, no per perdre'l, no? Sí, que clar. Quan veus les forces dels altres, para. Sí. En tot cas, ho deixaríem aquí perquè se'ns ha acabat el temps. Moltes gràcies a tots tres, Cati, moltes gràcies. Jaume, Ramon. Nosaltres ho deixem aquí per avui, però demà tornem divendres amb una nova Rambla i parlant de temes en principi encara ens deixen de política municipal. Aviat estarem ja en precampanya i les coses seran diferents. Moltes gràcies a tots tres i molt bon dia. Bon dia.